assistència a esta segona conferència de les terceres jornades d'aproximació a la nostra història. Vull començar donant les gràcies al Centre Cultural per aquesta iniciativa tan interessant de difondre distints episodis de tant de la història de Castella com també de la història de València, no? De la comunitat valenciana. I sobretot també a Paco per haver-me convidat o haver tingut l'amabilitat d'oferir-me, donar-me l'oportunitat de presentar al nostre convidat. No? El tema d'avui, com ha dit ell, és un tema molt interessant, que complir 500 anys, és l'alçament del conflicte conegut com les Germanies, no? Un alçament que va començar en 1619, que es va allargar fins a 1523, i com estem comentant així abans de que començara l'acte, no? Va ser un conflicte en tota regla, no? On es van produir batalles molt, molt dures entre les tropes imperials o les tropes del rei, de Carles I, i els propis germanats, no? I això va ser seguit, com ara ens explicarà el Frederic, d'una dura repressió, no? Per a parlar-nos en detall d'aquest tema, Pago ja ho ha comentat, tenim el Frederic Aparici, que és tècnic de superior de recerca del Departament d'Història Medieval de la Universitat de València. El seu currículum és molt extens, així que jo l'aprofitem moltíssim per a que ell pugui contar-nos coses interessants. Ha sigut becari predoctoral al Departament d'Història Medieval de la esmentada universitat, també a les universitats de Cambridge i Harvard. Ha sigut investigador postdoctoral a la Universitat de Lleida i professor de la Universitat Feu Cardenal Herrera. No? I també ha estat guardonat amb diverses beques d'àmbit local i premis, no? Entre els quals destaca el Premi d'Història de la Medicina de la Fundació Urial, l'any 2019, sobre la figura del metge valencià Lluís del Canyís. Les seues línies de recerca són les elites rurals, la història rural, pautes de consum i nivells de vida, la història de l'alimentació i la petita noblesa. No? I en aquest sentit ha publicat, si consulteu la pàgina del web del Grup Arca, que teniu de manera molt extensa, moltíssims articles, llibres, com per exemple Aigua per al pa, aigua per al sucre, en Ferran Esquilache, la construcció de les séquies de Palma i de Mar a l'alfals de l'Horta de Gandia, segles XIII i XIV. També ha editat fonts històriques com documents per a la història medieval de Vinalesa, l'any 2019. I crec que una de les parts més fonamentals per a mi són els llibres de divulgació que té amb la resta de components del grup ARCA, que no sé si coneixereu la pàgina de Facebook, us convide, si no la coneixeu, us convide a que entreu, perquè tots els dies, o quasi tots els dies, es publiquen detalls molt curiosos sobre la història medieval valenciana. No? I juntament amb Vicent Vaidal i Ferran Esquilache, autor de La València Contada, de l'any 2020, Fer Arca 2, de l'any 2016, i Fer Arca de l'any 2014. Poc més a dir, és el tutor i es dona pas. Moltes gràcies. Bé, fem el canvi. Primer de tot, gràcies a totes i a tots per vindre, per donar ales a la cultura i a la investigació i a la divulgació. Sens dubte, cal recuperar el pols i si poguera ser, fins i tot, emprendre-ho amb més força que la que portàvem. També vull que agrair-li a l'Associació Cultural, al Centre Cultural i a la persona de Paco el fet d'haver-me convidat a estar avui així amb vosaltres per a reflexionar sobre les germanies. Un tema que, com ha explicat Juana, i si heu estat atents, no forma part de les meves línies d'investigació directes. Val? Per tant, he de reconèixer que no soc cap especialista, malgrat les paraules de Juan Antonio, que li agraeix molt sincerament, perquè, bé, no soc especialista, però sí que és veritat que m'he aproximat de forma tangencial per diverses vies, perquè pareix que no, però ja portem alguns anys fent recerca, i encara que no m'he centrat mai per qüestions, sobretot d'agenda, no per ganes, però sobretot per qüestions d'agenda, no m'he centrat mai en les germanies, sí que és veritat que totes les meves línies d'investigació sobre el món rural, sobre història de l'alimentació, sobre els conversos, acaben, o si no acaben, sí que tenen un punt a banda amb les germanies.
Però per a començar anem a retrocedir 100 anys, 120 anys. Sabeu que les Germanies comencen en 1510, 1520. Per a començar amb una reflexió que serà amb la que acabaré. D'acord? El que veieu ahir és l'Europa de 1400, un poc en abstracte, l'Europa del segle XV, l'Europa medieval, el que alguns investigadors han anomenat l'Europa de les ciutats. És veritat que les ciutats italianes, Gènova, Florència, són les grans ciutats republicanes per antonomàcia, però també hi ha d'altres ciutats que, tot i tindre un rei, com és el cas de València, Barcelona, Sevilla, Lisboa, tenen una identitat pròpia, una autonomia pròpia. Per això és, com deia, és el moment, Bruges, Londres, Gant, és el moment de l'Europa de les ciutats. I aquesta Europa de les ciutats que trobem al segle XV, a poc, molt a poc, deixa pas a l'Europa dels estats. 100 anys després, i aquestes mateixes ciutats continuen existint, per descomptat, però aquestes ciutats han perdut, diguem-ne, l'autonomia, la capacitat política d'acció, de contestació o de diàleg davant del rei. Hem passat, com dic, de l'Europa de les ciutats a l'Europa dels estats. I aquesta Europa dels estats, dels prínceps, en definitiva, no és altra cosa que l'autoritarisme monàrquic. És veritat que, sobretot els llibres d'escola, ens recorden o li dediquen molta atenció a l'absolutisme i l'absolutisme monàrquic com una fase amb identitat pròpia. L'absolutisme monàrquic del segle XVIII no és més que la fase final d'una evolució que, bueno, que comença amb l'any 1000, però que té un dalt a baix molt clar amb el segle XVI. I que el món acadèmic està molt clarament representat en la divisió entre història medieval i història moderna. A la corona d'Aragó tenim la particularitat, o almenys el fet que es dona la corona d'Aragó és que anem a tindre diversos moments de desequilibris entre un rei que aspira a ser absolutista, o que voldria ser absolutista, o que somia amb ser absolutista, i uns regnes que li van a contestar aquest poder. Entre Lluís XIV de França, el rei absolutista per antonomàcia, i Jaume I, hi ha 800 anys, 700 anys d'història, que són l'evolució d'aquest poder reial, d'aquesta consolidació del poder reial. En l'entremig passen moltes coses, moltes guerres, moltes transformacions, entre d'altres les que nosaltres veiem ací avui, que són les Germanies. Jaume I, per el cerimoniós, també ha de fer front a una revolta. Alfons el Magnànim ha d'anar-se'n a Nàpols per a poder fer el que li dóna la gana. Joan II ha de fer front també a una guerra, en aquest cas sobretot amb els catalans, però també a València van haver alguns nobles que, aprofitant l'excusa, li van fer guerra. I finalment Ferran el Catòlic. Són diversos monarques que s'enfronten a aquest desig de manar, de fer el que volen, de ser el rei i l'autoritat absoluta, de diversa manera perquè el seu adversari, el seu interlocutor, és també un altre. És, per tant, tot un progrés, un procés, millor dit. I aquest procés té un dalt a baix amb les Germanies. És veritat que a casa nostra li donem moltíssima atenció a la guerra de successió i a les conseqüències de Nova Planta, i és veritat que van perdre els punts, allò va ser una tragèdia, i cada 25 d'abril fem l'Araquiri per recordar-ho. Però des del punt de vista pràctic, real, tant o més dur va ser la derrota de les Germanies com
el decret de nova planta. Simplement no ens varen llevar les institucions, però ens les varen desnaturalitzar. I un poc això és el que jo contaré avui així, sense estendre massa i sense entrar massa en detall, però sí per a que veiem efectivament com el que de forma un poc informal anomena el tren d'Europa l'anem a perdre precisament arran de la derrota de les Germanies. Perquè, torna enrere, 1400 el regne de València era tan modern, tan... sí, modern, per resumir-ho d'alguna manera, tan modern i estava tan a l'última com ho estava el nord d'Europa. Si en un punt donat, o si hem de triar un punt donat en el que la evolució històrica dels dos territoris se bifurque i fins i tot arriba a ser pues això, gairebé oposada, només tenen que comparar-se avui en dia en el nord d'Europa, vull dir, pues això, taxes d'arrendament, de lloguers, emancipació juvenil, totes aquestes qüestions realment complexes i que òbviament no responen a una sola causa, però aquesta divergència, si hi ha algun punt, és després de les Germanies. Amb les Germanies perdem el tren d'Europa. Abans, un llaurador ric valencià era tan emprenedor, tan dinàmic, tan capitalista com ho podia ser un llaurador ric del nord d'Europa. Si al nord d'Europa acaba desenvolupant-se el progrés tècnic i això que hem anomenat capitalisme, i així es van mantindre més estructures més clarament feudals, és en part, no dic que sigui l'única raó, però és en part també a la derrota de les Germanies. Perquè al final el que perdrem amb les Germanies no són les institucions, però sí l'ús pràctic de les institucions. No és la consciència, però sí l'ús pràctic de tindre consciència. I com veureu, i intentaré insistir, molts dels tòpics que tenim associats a Nova Planta o fins i tot també a les Germanies, molts d'ells venen d'abans, venen del regne de Ferran el Catòlic o fins i tot de Joan II. Però, sens dubte, després de les Germanies, aquests processos que ara entrarem, es van reforçar i es va accelerar la seva intensitat. Bueno, Germania o Germanies? Si m'heu sentit parlar tota l'estona jo estic dient Germanies, encara que els grans treballs, excepte un, però les grans tesis que s'ha fet utilitzen el singular. Darrerament s'ha fet defensa de l'ús en plural, perquè en realitat les Germanies, o la Germania, va ser moltes coses al mateix temps, o moltes coses en diversos moments, que va evolucionar i va transformar i es va adaptar segons els llocs i segons els moments. Perquè, en principi, la Germania no va ser més que una alerta general de la ciutat de València perquè hi havia perill d'atac de pirates turcs. El problema és que allò se'n va anar de mare i va transformar-se en una mobilització. I com ara ho veurem, hi havia alguns problemes de fons, vull dir, com diria el tiempo de la primera, havia mar de fondo, com hi havia alguns fondos, alguns problemes de fons, però allò es va transformar en una revolta urbana. I de cop i volta va traspassar les muralles de la ciutat, de l'Horta, i es va convertir en una revolta general. I gairebé de la nit al dia allò, algú se li va ocórrer i deia, bueno, i per què no mos carreguem el sistema? I es va transformar en una revolució antifeudal. I de revolució a, com deia Juan Antonio, dos exèrcits enfrontats, això és una guerra. I de sobte hi havia una guerra civil, civil sí, però de classe també. Vull dir, perquè a un costat, els dos bàndols eren valencians, però a un hi havia nobles i a l'altre hi havia llauradors. Per tant, també era una lluita de classes. En definitiva, com veieu, darrere del concepte de la veu Germanies, el que hi ha és una diversitat de situacions, una diversitat
de contextos que fa difícil parlar de la Germania com un fet exclusiu i com un fet únic, sempre i quan no estigues parlant de la Germania de la ciutat de València, que és, al cap i a la fi, com va néixer el moviment i, en darrera instància, també com morirà. Per tant, les germanies és un fenomen, com dic, relativament llarg. Mira, vulguis o no vulguis, el conflicte entre la part no violenta i després el conflicte armat són gairebé quasi 5 anys, i després la repressió es va allargar altres 3 anys, almenys oficialment. En la pràctica, bueno, només cal fer història comparada per veure que les conseqüències d'un conflicte armat s'allarguen durant dècades. Per tant, en definitiva, un poc insistir en aquesta complexitat del conflicte. Quins són els precedents? Quina és la mar de fons que jo diria al principi? Bé, per un costat, començaré pels factors o els elements de crisi externs, perquè són més breus, i després aprofundiré en els precedents interns, que són molt més complexos. Per un costat està l'asceptisme reial, que en realitat tampoc era un fet nou, perquè el Ferran el Catòlic, que havia estat absent del Regne de València durant molt de temps, però l'absentisme reial en referia sobretot al fet de jurar els furs. Ferran el Catòlic va haver de vindre a València a jurar els furs. Carles I, això d'anar a València a jurar els furs a un que aspira a ser emperador del Sacre Imperi Romà, doncs li pareixia una qüestió menor. I, òbviament, va tractar de evitar o veure com encaixar el fet d'anar a València dins de la seva apretada agenda. Clar, si un és rei de València, d'Aragó, príncep de Catalunya, de Navarra, té aspiracions, rei de Castella i de més el Sacro Imperi Romano-Germànico, pues, comprendeu que el temps són 24 hores i realment per a ell això era una qüestió menor. L'altra qüestió tampoc era nova. Els atacs dels pirates berberiscos venien produint-se des del segle XV. Però sí que és veritat que a partir del 1500 la seva presència en les costes de la Corona d'Aragó va ser més intensa i més regular i sobretot més intensa. Vull dir, no era un simple atac a uns llauradors que estaven llaurant la terra, sinó que atacaven viles senceres, cas de Altea o Peníscola, i s'enduien a la població. Val? Hem de tindre en compte que el fet de segrestar a la població no és només endur-se a la població en el sentit de s'han endut a la gent, s'han endut a la gent que treballa a la terra, s'han endut a la gent que treballa en l'obrador, s'han endut a la gent que paga i, per tant, que fa improductiu una vila, un camp, un entorn. De manera que hi havia una preocupació real i real per aquesta qüestió, i és important perquè el fet anecdòtic que encendrà la xispa de la Germania té a veure amb això. Perquè abans de morir, Ferran el Catòlic havia autoritzat l'armament de la població de València per a, en cas donat, poder fer front a un atac dels pirates. Però, com dic, aquests elements externs venien de lluny i, diguem-ne, tenien poc a veure o la seva importància radica en el conjunt, no per si mateixa. Més importants eren els factors de crisi interns propis del Regne de València, com els brots de pesta, i bueno, estamos viviendo, no? Vivim amb això, segur que heu sentit parlar, i segur que n'heu sentit parlar perquè portem 2 anys que estan donant-li el tema, fins i tot el que menys ha fet allà alguna coseta sobre la peste negra, 1348, però en el cas del Regne de València, tant o més dura
que la pesta negra de 1348 va ser el brot de pesta de 1489-90, val? Que se van dur per davant Sor Isabel de Viena, l'impressor del Tirant lo Blanc, el mateix Joan Martí de Galba, i se van dur per davant moltíssima gent. Al voltant de 8.000 persones varen morir a la ciutat, només a la ciutat de València, en qüestió d'un any, entre la primavera del 89 i la primavera del 90, unes 8.000 persones. I clar, això va a banda del problema demogràfic que comentava des, això va crear una consciència de por a la mort, d'immediatesa, d'incertesa de la mort, i com passava en èpoques anteriors, doncs no és només eixe brot, sinó és algo que de fet nosaltres estem començant a patir, no? Vull dir, tot això és de la variant de Brasil, la variant sud-africana, la variant d'Índia, són com brots o rèpliques de la Covid. Doncs amb la pesta negra passava el mateix, vull dir, no és la pesta negra de 1348, sinó les successives rèpliques que va tindre en diversos moments al llarg de l'edat mitjana, i vos he comentat aquesta del 89-90, però també hi van haver en 1508 i en 1510. I en 1510 és quan començarà el moviment de la Germania. Un altre aspecte és el dels conversos. Els conversos són els falsos jueus obligats a convertir-se al cristianisme, que en la pràctica vivien com a cristians, o feien que vivien com a cristians, però que de portes endins continuaven vivint com a jueus. Des del 82 que arriba la Inquisició castellana a València, comença un programa de neteja, de neteja ètnica, la paraula és això, neteja ètnica, per tal d'acabar amb els falsos conversos. Òbviament, de nou faig ús de la història comparada i pues, retrotrac a la postguerra i el grau de fiabilitat que podia haver amb les denúncies públiques o privades per tal de delatar i aconseguir un terç dels béns dels acusats. No? Els expedients, jo que n'he llegit algun, vos puc assegurar que són duríssims. Hi ha tortures de la Inquisició que fan honra a la fama que té la Inquisició, però per no estar en aquesta qüestió, el que cal retindre és que per als cristians vells, els conversos eren vists com un element de perill, no tant en si mateixos, sinó sobretot com a castig de Déu. I de fet, això serà un dels arguments que utilitzen els reis catòlics per a la seva expulsió en 1492, l'expulsió dels jueus. La de guanyar-se la simpatia divina. A València, les persecucions dels conversos no van aturar-se, vull dir, se carreguen a gent tan important com Lluís Alcanyís, que era metge de Ferran el Catòlic, vull dir, o sigui, més connexió directa amb el poder no podia haver, i el metge de Ferran el Catòlic havia ajudat a Isabel la Catòlica, doncs de res va servir, el varen botar foc allí a la plaça de la Seu, i estava este clima d'inseguretat. Amb els mudèjars, és a dir, els musulmans que treballaven, passava més o menys el mateix amb el benentès que, damunt, suposaven un element de competència deslleial en el món rural. Per què? Perquè en la seva condició de vençuts, els musulmans estaven sotmesos a condicions de treball més dures que no les dels cristians. Per tant, per a un senyor feudal, si hi ha més econòmic, tindre vassalls musulmans que no vassalls cristians. Això el rei també ho sabia, i com a bon senyor, el rei volia que en les seues terres, sobretot en les seues ciutats, hi hagués barris o moreries de musulmans. De manera que el rei competia amb els nobles per guanyar-se aquesta població musulmana que competia, era mà d'obra deslleial, era competència deslleial amb els
artesans cristians, perquè podien fabricar o elaborar productes que foren una competència per a ells. De manera que, a més de l'element religiós, estava l'element econòmic que generava eixa desconfiança. I finalment, el perill que la historiografia ha anomenat habitualment de quinta columna. És a dir, aquests atacs de pirates, otomans, berberiscos o musulmans, tenen els seus aliats, aquells que es fan llumetes on està el port o on està, on poden desembarcar de forma tranquil·la i sense problemes, tenen els seus aliats, com dic, en terra a través d'aquests musulmans. De manera que eren vigilats pels cristians, sobretot pels senyors, que no volien perdre'ls, que no volien que fugiren, i en definitiva era un element que generava inquietud, tant com els conversos, inquietud en la població. I després, el que he resumit ahir, desequilibris interns. L'atracció de la ciutat de València sobre el país era absoluta. Era una captació de recursos, d'idees, sobretot de gent. De manera que els que no tenien res miraven de fer fortuna a la ciutat. Oriol, Xàtiva, sí, tenien el seu paper també, però era sobretot la ciutat de València. Però també des del punt de vista de dalt de la piràmide social. En la mesura en què tota promoció passava per l'ennobliment i l'ennobliment s'aconseguia a prop del rei i de la cort, calia desplaçar-se a València, on estaven les institucions reials, els oficials del rei, per tal d'aconseguir aquesta promoció. De manera que, i això ho he pogut detectar molt a la meva recerca, tot procés de promoció social acabava reflectint-se en un trasllat des de Castalla, Gandia o qualsevol altra vila a la ciutat de València. I sí que és veritat que en els precedents de les germanies hi ha uns elements propis de la ciutat de València que expliquen per què fou allí, en un altre lloc, on s'inicia el moviment. D'entrada perquè és la capital i és, com he dit, si alguna cosa ha de passar, passa a la capital, que és el cap i casal del regne. No? La mare de cap del regne, doncs és allí on havia de passar. Però és que, a més, hi havia uns desequilibris dins del sector artesanal, perquè això s'havia produït un excessiu desequilibri entre molts mestres d'ofici, i dona igual el gremi que fora, amb una quantitat que no compensava o que no estava equiparada d'oficials i d'aprenents. De manera que cadascú volia tindre el seu propi taller, però entraven en competència pels recursos, per les matèries primeres i també pel producte final. I això, els gremis no eren capaços de gestionar-ho i de mantindre, per dir-ho d'alguna manera, en termes moderns, una quota de mercat que assegurara la viabilitat de l'empresa familiar. L'endeutament municipal, degut sobretot a les peticions de numerari de Ferran el Catòlic, havia excedit la pròpia capacitat del municipi. I no foren pocs els mercaders que feren fallida perquè el municipi no va poder fer front al pagament dels censals, que és com s'anomenen els crèdits en aquest moment, per a fer-los els pagaments. La guerra de Granada, el descobriment d'Amèrica, foren empreses que pertanyen a Castella, però que financia la Corona d'Aragó. Quan dic Corona d'Aragó vol dir sobretot el Regne de València, amb la seva ciutat al capdavant. I, bueno, un tema que també està d'actualitat, corrupció municipal. Dic d'actualitat a València, no dic... Sí. Corrupció municipal, fins i tot Ferran el Catòlic n'era conscient i va haver d'enviar oficials reials perquè revisaren els comptes dels jurats que damunt havien estat elegits amb el seu vistiplau. És a dir, que havia de ser molta la corrupció per tal que el mateix que t'anomena te fiqui un tutor o un supervisor dels comptes perquè no se'n fia del que estàs fent, no? I, clar, això per molt notori a la gent del carrer, doncs per molt notori o palpable que fora, la gent del carrer
tenia poca capacitat d'acció i, diguem-ne, li podia resultar secundari sempre i quan tinguera els budells plens. Però això és un altre dels problemes que hi havia, que no hi havia garantia d'abastiment frumentari. Haurem com un resumir. A l'edat mitjana, l'aliment bàsic és el pa. Pa fet de forment. Val? Quan falla això, normalment vol dir una crisi. Si falla molt de temps, vol dir un moviment, una protesta popular. I de fet, hi ha qui ho ha simplificat tant, el tema de les germanies, que ho ha vinculat simplement a aquesta carestia. El Regne de València és deficitari, o era deficitari, de producció de cereal, de manera que les importacions eren habituals i fins i tot la ciutat, per mantenir l'ordre social, havia d'importar grans de Sicília, de Xipre o de Castella. I ho feia mitjançant subvenció, el que avui en dia denominem subvencions. Bé, quan la producció en aquestes zones productores fallava, diguem-ne que la demanda s'incrementava i el preu del cereal augmentava també, la llei de l'oferta i de la demanda. I això, si se prolongava en molt de temps, generava protesta social. I això és el que va passar en 1519. En 1519 varen coincidir tota aquesta retalla d'elements, d'aspectes que jo vos he enumerat així i que varen ser que era, d'alguna manera, l'anticipament o el preludi d'una protesta social que podia ser més o menys intensa en funció de les variables que intervengueren. Però estava ja, diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera col·loquial, estava cantat que allò havia deixat per algun lloc. De manera que això és el que va passar. La veritat és que les germanies és una successió de com una mena de bola que va fent-se més gran, més gran, més gran i resulta difícil eliminar un acte, un fet que no tinga relació amb l'anterior, no? Perquè al principi tot arranca amb un simple avís d'una flota o la presència d'una flota de pirates berberiscos a les costes valencianes i llavors s'activa un privilegi de Ferran el Catòlic que permetia als gremis armar els seus membres. Clar, a banda d'armar els gremis calia fer-ho amb armes d'època, no amb ballestes, sinó amb les primeres armes de foc que ja estaven difoses i que era, òbviament, una qüestió de poder adquisitiu fer-se amb elles. Després d'això, cal tenir en compte també que en 1519 hi havia un brot de pesta i que, bueno, si fent ús una altra vegada de la història comparada, els que podien, els que tenien poder adquisitiu per a permetre-s'ho o tenien una segona residència, se n'anaven d'aquest lloc de pesta. I això és el que va fer la noblesa, que era la que ocupava els principals càrrecs de representació reial a la ciutat de València, se'n van anar. I avui en dia, ja aquí de Madrid se'n va anar a Marbella, recordo algun cas, doncs així se'n van anar, no a Marbella, però sí que se'n van anar a Morvedre, per exemple, el governador del regne estava refugiat a Morvedre, altres se'n van anar als seus senyorius per tal de, pues això, de fugir el que ens han dit a nosaltres, de fugir la concentració de personal i evitar reunir-se. De manera que quan es produeix aquest avís de la presència de pirates, realment hi ha una absència de poder pràctica que obliga al governador a vindre de mover a València i autoritzar l'armament dels gremis. I clar, li has donat les armes a la població. Llavors, el procés va embrutant-se, embrutant-se no és la paraula, el tema és que va prenent cos i s'organitza el que podríem dir una mena d'exèrcit
popular a la ciutat de València, en funció del, del que s'anomena l'ADN-AMEN, que és l'organització en funció dels gremis, de companyies dins de cada gremi de 10 persones que van comandades per un capità, i aquests gremis estan al seu temps sota un capità general, i de cop i volta, en 1520, el 19 de febrer, es produeix una desfilada militar davant del governador que és un noble, és de Cabanelles, en el que participen els homes dels gremis, ni més ni menys que 8.000 persones desfilant. Imagineu-se l'ofrena actual, no? Pues, més o menys igual, en lloc de flors, arcabussos, val? Desfilen davant del governador, que es queda un poc boquisolta perquè no és conscient del que realment ha fet. Clar, el fenomen intervenen diferents personalitats, uns els faran famosos arran d'aquest moviment, altres eren càrrecs com el governador, però el més important és que al principi a l'emperador, a Carles I, tot això li sembla bé perquè el que li ofereixen és que els permeta estar armats en cas que hi hagi un atac de pirates per a poder defendre's, a canvi de que envie un procurador a jurar els furs. En lloc d'anar el rei en persona, diguem-ne que li permeten que se'n absente i siga un procurador seu el que jure els furs. En principi, hi ha una entesa entre els oficials de l'emperador, els seus procuradors, i el bàndol agermanat, els dirigents de la Germania. I se permet aquest armament, se produeix aquesta desfilada i allò comença a funcionar fins que els nobles se n'adonen del que està passant. El que està passant és que estan perdent la seva influència sobre el control de la ciutat i per extensió del regne, i sobretot no veuen amb bons ulls que les classes populars estiguen armades, val? I que ho estiguen amb armes d'última tecnologia, per dir-ho d'alguna manera. De manera que el monarca envia un nou virrei, Diego Hurtado de Mendoza, que tractarà de reconduir la situació de forma més o menys pacífica, mantenint les formes, però que toparà amb les resistències i les argúcies legals que li plantejaran els agermanats. De moment, és un moviment perfectament legal, és un moviment perfectament pacífic, ordenat, respectat, moderat. Simplement hi ha una amenaça externa i els gremis han decidit utilitzar tots els mecanismes per a defendre's perquè no hi ha els qui es puguen defendre. Però a partir de 1520, la situació, sobretot de mitjans de 1520, la situació començarà a fer-se més tensa, perquè el desencontre entre els delegats del virrei i els agermanats seran cada vegada seran majors, sobretot perquè els nobles intentaran recuperar el control o tenen l'entesa. I a partir d'ací, a partir d'aquest desencontre entre l'emperador i els agermanats, comencen els fets violents, que és el més conegut, que és, això ja succeeix en 1521. A partir de 1521, la Germania deixa de ser aquest moviment moderat, controlat, d'oposició a l'exterior, i comença a tindre el seu enemic, per dir-ho d'alguna manera, portes endins. I comencen a afrontar el problema convers, el problema, mudejar, i és quan comença aquesta guerra entre els agermanats i la noblesa. La noblesa recolzada, òbviament, per l'emperador. Si teniu una representació de la batalla de Gandia, que és un poc... que coneguem bastant bé, perquè
esta capa tinaitzada pel virrei Diego de Mendoza, que és coneguda que va així per Cames, però sobretot pel duc de Gandia, que és, si no el més, un dels nobles més importants, en la meva opinió és el més important perquè és el noble que més vassalls musulmans té i, per tant, el que més tenia, els que tenia a perdre. Fixeu-se que abans vostès, quan estava parlant dels precedents, parlava bé el problema que representava la competència deslleial dels musulmans. Clar, quina és la raó dels musulmans? O sigui, què fa el musulmà musulmà? Musulmà, no? Llavors, si el convertim, deixa de ser musulmà. I això és el que van fer els agermanats. És el famós esdeveniment que conten tots els cronistes de que es feien presoners, es ficaven en fila i es batejaven en àurea de sèquia i graneres a la força. Clar, i això ho feien capellans, no ho feia qualsevol, sinó que eren capellans executant o impartint un sagrament i, per tant, això tenia una validesa i és una de les conseqüències que després en parlarem, no? Per tant, aquesta violència contra els musulmans és sobretot per física, per acabar amb ells o per convertir-los a la força. En cas de resistència, òbviament, hi havia un conflicte bèl·lic, hi havia una guerra i se sometien o eren vençuts, i si se rendien, doncs simplement eren convertits a la força. A partir de la mort de Vicent Peris, que és un dels grans líders de la revolta, no sé, un poc innocentment va a València a veure si pot convèncer a la gent i l'acabem fent presoner. Doncs entra en joc un altre personatge, que és l'Encobert, que tindrà la seva seu remake en la segona germania, en el segle X, i que d'alguna manera ha presentat com un rei que anava a abolir el sistema feudal i que anava a instaurar una democràcia plena i acabar amb les divisions entre vassalls i senyors. Doncs bé, amb la mort de l'Encobert només quedaven dos fronts importants, que era la ciutat d'Alcira i la ciutat de Xàtiva, que en qüestió d'uns mesos seran reduïts, i se produeix la mort del Rodrigo Díaz de Vivar de Mendoza, Hurtado de Mendoza, que és germà de l'anterior virrei, i en substitució d'ell, Carles V nomenarà germana de Foix com a virreina del Regne de València. Doncs bé, la repressió de Rodrigo Díaz de Mendoza va ser molt més suau que no la que va instaurar Germana de Foix, que va ser una repressió sobretot financera i va sobrepassar els acords als quals havia arribat el seu predecessor i va instaurar una verdadera època del terror sobre el conjunt del Regne de València. Bueno, les conseqüències. Les conseqüències, com deia en la introducció, hi ha uns processos que en realitat venen d'abans de les germanies, no són producte directe de les germanies, com és la substitució de la noblesa pròpia del regne per una noblesa castellana, és a dir, Ferran el Catòlic ja havia començat a donar senyorius valencians a nobles d'origen castellà, com el marquès de Fenet, el Rodrigo Díaz de Hurtado de Mendoza, i per tant la germania no només farà que accelerar aquest procés de substitució dels nobles valencians o de llinatges valencians, descendents de catalans, per altres nobles d'origen castellà. I igualment el tema de la llengua, l'abandonament de la llengua per part de les elites no és un fenomen que naix de les germanies. En 1474 les elites culturals ja fan debats o certaments poètics en llengua castellana, en els que algú participa en llengua castellana. Però aquest fenomen, després de les germanies, serà
convertit en antonomia, és a dir, la llengua de les elites a partir de les germanies serà clarament el castellà. El que sí que és directament conseqüència de les de la repressió política de les germanies és la repressió política i sobretot econòmica que van impartir la majoria de viles i pobles valencians, amb independència del seu grau, i això és el més fort, del seu grau d'adhesió a les germanies. I en aquest sentit sí que volia comentar-vos breument un parell d'exemples, que són el d'Alcoi i el de Gandia, perquè veieu fins a on va arribar. En el cas d'Alcoi no va haver un pronunciament rotund de la vila com a tal a favor de les germanies, sinó que dins de la seva població, la població va sorgir un sector agermanat que va forçar el posicionament de la vila en moments concrets a favor de la Germania. Fins i tot en un moment donat, els jurats d'Alcoi s'intercanvien lletres, cartes, amb el marquès de Cenete, en el que li diuen, bueno, estem així recolzant-te perquè li envien homes per al setge de Xàtiva, tinc en compte pel que puga vindre, és a dir, en recorda't el dia que comenceu a passar factura que nosaltres estem enviant homes al setge de Xàtiva. Doncs bé, tot això no va servir de res, perquè sí que és veritat que el marquès de Cenete no va exigir una contribució a la vila d'Alcoi, però després, quan Germana de Foix va ascendir, va ser nombrada virrei, sí que va exigir una contribució a la vila d'Alcoi com a vila per això, reconstrucció i damnificació pel moviment de Germana. De manera que les paraules o els acords que la vila d'Alcoi com a vila havia arribat amb l'anterior virrei quedaren en no res. En el cas de la vila de Gandia, la vila de Gandia era una vila de senyoriu i, per tant, difícilment podia sumar-se a la Germania perquè en aquell moment aquells borja residien bé a València o bé en el Palau Ducal i, per tant, estaven presents. Si el duc en persona no estava, sí que tenia el seu procurador i la seva cort ducal allí present. De manera que, efectivament, la Germania a la ciutat de Gandia va tindre un moviment molt limitat. Els pocs agermanats que varen sorgir varen agafar una nit i se'n varen anar a València a sumar-se a la Germania per tal de que no foren castigats. No? No se'ls va ocórrer intentar alçar el moviment a la ciutat ducal. I el duc el que va fer va ser tancar els seus parents a la presó, dones i fills a la presó, per tal de que abandonaren el moviment. Doncs bé, després de la batalla de Bernissa, aquella en la que, la famosa batalla en la que guanyen els agermanats i els nobles ixen, literalment ixen per cames, vull dir, a cavall, però se'n van a Dènia, vull dir, passen, arrepleguen el bàsic i se'n van al port de Dènia, la vila ja va patir un primer castig per part dels agermanats perquè va ser saquejada i sobretot va ser saquejada la moreria. N'hi ha escenes, perquè després en els processos se compta, n'hi ha escenes realment molt cruels de com els agermanats anaven desesperadament furtant tot allò que creien susceptible de tindre valor i a un moro li arrenquen mitja orella perquè li vol arrencar l'arracada. I en lloc d'arrencar-li l'arracada, bueno, li arrenca l'arracada i s'emporta mitja orella, no? Com el Mike Tyson aquell que li va pegar els mascos. Un poc similar, no? Escenes molt, molt cruentes que parlen de la violència i de la guerra, en definitiva, que va suposar el moviment. Doncs bé, Germana de Foix va exigir una contribució als veïns de la vila de Gandia per tal de reparar els mals que, en teoria, se suposava que havien fet, però, bueno, ahir falta un poc més d'investigació per arribar a conèixer fins a on va arribar aquesta repressió.
Sí que és veritat que fins i tot en pobles petits, els mateixos nobles es van encarregar de dur a terme per tal de gestionar millor aquesta repressió política i econòmica, van ser ells els que, en representació de la virreina, intentaren controlar aquest procés de repressió fent llistes negres de veïns que havien participat en els fets violents, perquè calia restituir a els seus propietaris els béns furtats. I, per tant, en alguns casos, per exemple, en Palma de Gandia, sí que se conserva una llista, literalment una llista negra, de quins eren els veïns que havien participat en la batalla de Bernissa i que després havien anat a saquejar la vila de Gandia i la moreria, també la moreria d'Oliva. Altra de les conseqüències importantíssimes per a l'economia del país va ser la qüestió dels musulmans. Perquè, clar, si recordeu, us he dit que els havien batejat. I els sagraments, si esteu ficats en la història de l'Església i en dret canònic, un sacrament no se pot anul·lar. Una vegada te l'han donat, el tens. Llavors, clar, això representava un problema, sobretot per als senyors, perquè si eren cristians ja no podien exigir el mateix nivell d'extracció de renda que tenien abans com a musulmans. Però Carles V tenia molts bons consellers, era listo l'individu, el personatge. I va dir una frase que ha passat a la posterioritat, que és molt il·lustradora del que esperava aquesta gent per als propers 100 anys fins a l'expulsió. I és que vivan como cristianos y que paguen como moros. I d'ahí la seva condició de moriscos. El morisco és una persona oficialment convertida al cristianisme, però que en la pràctica continuava vivint com un musulmà. I de fet, doncs això, adoptarem noms cristians amb cognoms musulmans. Però diguem-ne que per a mi la principal o la més important de les conseqüències, com deia al principi, és que, per dir-ho d'alguna manera, les germanies suposen la domesticació política del país. Ja després d'això, és veritat que vindrà una segona germania, és veritat que vindrà el decret de Nova Planta, però després de les germanies el futur del país ja no es decideix en el país, ja és en la Cort Reial, i aquesta Cort Reial ja no està en València. I ja no és itinerant, sinó que ja progressivament o pràcticament de manera immediata tindrà una seu, que és Madrid. I diguem-ne que això quedarà interioritzat en el subconscient, en l'imaginari col·lectiu dels valencians i valencianes. Quan jo me fixo en les famílies riques de llauradors, la seva pretensió és anar a València, perquè en València efectivament estan els mecanismes, és la ciutat, és el comerç, i és al cap i a la fi on estan les vies definitives de promoció social. Però després de 1523 això ja no passa. La promoció social s'acaba en València. I si vols continuar ascendint socialment, ja has d'oblidar-te, has de desnaturalitzar, començant per la llengua, desnaturalitzar aquesta condició valenciana, agrària en definitiva, no? Perquè encara que siga un poc generalitzar, en realitat totes les grans o tots els grans individus procedien del món rural, procedien d'una manera o d'una altra, de forma més conscient o menys conscient, procedien del món rural. De manera que aquesta progressió que estava tan clara en 1400, a partir de 1523 ja no estarà tan clara, d'alguna manera passa com amb els mudèjars rics de 1400, la seva aspiració, no tenien aspiració perquè ells anaven, no podien deixar de ser mudèjars. De manera que l'única aspiració que podien era abandonar el país i anar-se'n al nord d'Àfrica i allí continuar enriquint-se.
però si no, no tenien una altra. I de fet trobem gent molt rica al món rural, gent musulmana molt rica, 1.400, que té uns nivells de riquesa brutals. Vull dir, hi ha un cadí que tomba en la seva casa i resulta que tenia 10.000 sous. 10.000 sous és una barbaritat de diners. Es tenia dins d'un tabic. Va? Això, per a un cristià no és possible, perquè el cristià agafa aquests diners i se'n va a València, comença a invertir i de llaurador se converteix en notari, de notari se converteix en metge o mercader, i de mercader s'ennoblix, se compra un xicotet senyoriu i va pujant. Però els mudèjars no tenien aquesta expressió. Després de 1523, als valencians passa un poc això. Aquests mecanismes de progressió se dilueixen o se reconverteixen, si voleu. I tot passa per una desnaturalització i una vinculació al poder, que és en una altra llengua, en un altre lloc, i en unes altres consideracions o perspectives. Clar, hi ha un aspecte que jo no he esmentat en cap moment, i és que en 1492 s'ha descobert un nou continent. De fet, ells encara no saben que això és un continent, pensen que és una altra part del món, però s'ha descobert un nou continent i van a canviar les xarxes de comerç internacional, van a canviar brutalment i van a deixar a València en un lloc perifèric. Vull dir, que el context efectivament no és positiu, no? Però és que, a banda d'això, el veritable canvi és el que estic insistint, o sigui, el fet que les vies de promoció social ja no tindran el seu destí a València, sinó que serà en un altre lloc, en una altra llengua i en un altre esquema mental, en definitiva. I això és un poc el que volia contar-vos. Res més i moltes gràcies. De preguntes, algú vol fer alguna pregunta o té alguna qüestió? Frederic, jo de les germanies de cara a la... Paco, agarra el micro. Sí, s'escoltarà millor. De fet, el títol de la conferència té que veure en el món rural i tot això. Com influeix tot aquest moviment en la, diguem, en la base del poble? I concretament, per aquesta zona m'has dit que no havies trobat molta cosa, no? Clar, el tema és que com incidix? Bueno, així també hem de comentar un problema diguem-ne més ampli, i és la falta d'estudis locals a nivell rural, a nivell de comarques, no? Perquè sí que és veritat que coneguem molt bé que el setge de tots els esdeveniments que passen en València, vull dir, he fet ahir una llista, però en realitat he eliminat coses, vull dir, la llista encara és més llarga, de fets a València, al Cira, a Xàtiva, els fets de Gandia els sabem perquè el protagonista és qui és i ens permet conèixer un poc el que estava passant a l'Horta de Bairén. Però llevat d'aquestes zones en les que efectivament de forma tangencial tenim dades, ens calen encara molts estudis per a conèixer el territori local. Com va afectar? Doncs va afectar a nivell econòmic un escapçament brutal de les elites locals. En els casos en què jo he pogut estudiar hi ha un recanvi de famílies. Un recanvi de famílies perquè la composició és la paraula medieval. La pena, la condemna que es fixen els senyors són molt elevades, no? Per tant han de fer front al pagament o convertir-se en esclaus, i òbviament això tampoc vol ningú, i per tant han de fer front a aquestes condemnes monetàries, i això a la llarga, a mig termini, suposarà un recanvi de les elites locals i un endeutament general de la societat per fer front
a les penes que s'imposen. T'has centrat molt en el que és realment la província de València, Xàtiva, Gandia, València, però què passava en Castelló, en Oriola, o en Torrevella, o en és veritat que els territoris que jo he esmentat... clar, és que els territoris en els que jo m'he centrat corresponen actualment a la província de València, però no era la meva intenció centrar-me en els fets o centrar-me en la província de València. El que passa és que la molla de l'os se decideix en aquests territoris que jo he esmentat. Perquè cap al nord, la major part del que... o bona, la major part no, però bona part del nord del país està sota el senyoriu de l'Orde Montesa, val? I per tant allí, igual que fa el duc de Gandia, també allí l'Orde Montesa fa un esforç titànic per tal de controlar la volada de la Germania. Fins i tot la principal vila del nord del país s'oposa fermament a la Germania. Morella diu que no vol saber-se'n res, i els xicotets conats que hi ha en altres viles del senyoriu de l'Orde de Montesa són controlats, per dir-ho d'alguna manera. I després de la derrota a Morvedre de l'exèrcit germanat, allò queda fixat com una mena de límit que no aconseguirà mai rebaixar. I pel que fa al sud, passa un poc el mateix amb Oriola. En Oriola sí que triomfa la Germania, i de fet estaria bé anar a dir-ho això, que fins i tot s'apunten a la Germania i damunt ho fan en valencià. Però una vegada l'exèrcit agermanat és derrotat, doncs efectivament perviuen alguns agermanats, però diguem-ne que l'acció directa que desapareix de l'escenari dels principals fets de l'exèrcit agermanat. Per tant, per això jo he acabat centrant-me en el que, efectivament, en el que avui correspon a la província de València, però no era la meva intenció fixar-la mirada en la província de València. Sí? En l'època de Germanies estava el luteranisme en plena op en l'Europa del nord, el que era la Centro-Europa, i què va influir aquesta corrent reformista en el possible esdeveniment de les Germanies? Doncs, més que el luteranisme, el protestantisme, el que bevien, l'ideari polític dels agermanats, en realitat bevia, era de caire més medieval, perquè vivia molt del discurs de Francesc d'Eiximenis. I per tant, la difusió d'aixes idees protestants, com a protestants, va tindre una difusió més aviat limitada, més aviat limitadíssima. Altra cosa és que a veure, el protestantisme veu d'un fenomen anterior que és el que s'ha anomenat la devoció moderna, que per a resumir-ho, en definitiva, intenta establir una connexió sense... Per simplificar-ho, el protestantisme estableix una relació directa entre el creient i Déu, sense passar per la figura intermediària del capellà. La devoció moderna és un pas anterior en el que, sense renunciar al protagonisme del capellà, el creient té una relació directa també amb Déu. Aquest fenomen de la devoció moderna sí que estava plenament consolidat a la ciutat de València. De fet, els llibres d'hores, la representació, la posició de xicotets altars en cases era un fet relativament habitual en aquelles famílies més benestants. Des d'aquest punt de vista, de la comunitat, sí que és veritat que aquest discurs estava present, però és que aquest discurs, com dic, veu més de la tradició d'Eiximenis i de la ciutat com a reflexe
de la ciutat divina i del cos cristià com el cos perfecte, en el que, òbviament, pues, taques com la qüestió dels conversos o dels mudèjars no estan ben vistes. De fet, Eiximenis té una crítica als turars de València en el que diu que la ciutat té una aparença encara massa morisca pel temps que fa que han conquerit la ciutat, no? I que allò ha de parèixer més cristià. Bueno, doncs, aquest discurs del Corpus, de fet, la festa del Corpus Christi, si la veieu, té dues parts, la part religiosa i la part civil. Els agermanats s'identificaven en aquesta part civil de la festa, en tant que la comunitat organitzada com a cos, que és la representació del cos de Crist, no? I és un poc el seu discurs. I de fet, l'encobert tindrà aquest protagonisme, alimentarà aquest discurs mil·lenarista en el que ha vingut a imposar la justícia. És un enviat diví, vingut a imposar la justícia social, en el que les desigualtats desapareixeran i això, no hi haurà diferències entre senyors i vassalls, entre rics i pobres, i en definitiva s'establirà aquesta democràcia o aquesta igualtat que, almenys en els postulats teòrics, formula el cristianisme. Hola, Claudi, ja veig. No sé si coneixes una obra que van publicar en IBI, es titula IBI de Joc a Vila-real i és el fruit d'un estudi d'investigació de l'investigador Antonio Castelló Candela, i bueno, volia fer-vos saber que ell planteja una hipòtesi per la qual el naixement d'Ibi com a poble el fa néixer en uns agermanats que venen fugint de Xixona i en la idea de convertir-se en un poble. Bueno, a través de documents i de llistats de repressió de Germana de Foix els troben a ells mateixos, aquesta mateixa llista de agermanats perseguits després en un llistat pagant el Morati des del lloc d'Ibi. Bueno, si no coneixes el llibre, puc fer-lo arribar perquè, bueno, des de l'arxiu podem enviar-te-lo i perquè comentaves dels estudis locals que pues, molt apropen a la història dels nostres pobles i que per a Ibi pues, és molt interessant en aquesta connexió en les germanies. Sí, sí, no el coneixia i fantàstic, encantat. Sí, sí, és una obra molt bona i una investigació magnífica. Si vols te la faig arribar des de l'arxiu, vale? Estem en contacte. Sí. Jo tinc una pregunta. Hi ha algú més que vulgui preguntar? Jo volia, i si haguessis parlat com de que era una guerra civil, no? Episodis com a... Episodis com en Oriola tinc entès que van vindre de, no sé, era el marquès de Los Vélez o la Toixina, no? Sí. Van vindre, venia exèrcit de fora també o sí, va ser sí. Tot? Clar, i en Gandia també eren sí. Tot, els dos pares eren, diguem, valencians d'un costat i de l'altre o també va vindre exèrcit de fora? Avui, és que clar, resulta... Per contestar-te a la teva pregunta, hi havia components foranis perquè efectivament la noblesa no tenia recursos suficients per a fer front. Vull dir, el duc de Gandia amb qui va? Pues, òbviament els seus vilatans li generen una confiança més aviat limitada. Llavors el que fa és cridar als musulmans en plan, si perdem van a per vosaltres, vull dir, heu d'eixir a donar-ho tot, no? I això, i els musulmans efectivament van. Són els primers que van. Què passa a Gandia? Que entre les files estan efectivament tropes que han vingut de Castella, que no són tropes regulars, sinó que molts d'ells han estat comuneros en realitat,
i que han vingut així a jornal. Llavors, quan veuen la disposició o com es presenta la batalla, al primer tro de bac abandonen les files i se'n van a saquejar els pobles, i els musulmans són els que abandonen el front, però no per la pressió dels agermanats, sinó perquè veuen que els castellans estan atacant o estan retirant-se per anar a saquejar les alqueries de l'Horta, no? I en aquest sentit, doncs, abandonen, i és el que obliga a la noblesa, al virrei, al duc de Gandia, al senyor de Guadalest, els obliga a abandonar el camp de batalla i retirar-se. I és quan, llavors, davant la greu situació, el virrei efectivament demana ajut a l'adelantado de Múrcia, a Pedro Fajardo, i al marquès de los Vélez, per a que envien tropes de reforç a combatre els agermanats. De fet, són els que participen en l'atac a Oriola, i després en l'assalt final a Xàtiva també estan presents. De manera que quan jo parlava de guerra civil, sobretot era perquè al cap i a la fi els Borja, el que no són conscients, o sigui, no tenen una consciència, per dir-ho d'alguna manera, nacional, però són els Borja davant dels agermanats. Val? Després de la guerra, després de la guerra de successió, això no passarà, sinó que sí que és veritat que la noblesa recolza a Felip de Borbó, però és majoritàriament, probablement és majoritàriament el que recolza l'altre bàndol. Per tant, ahí no hi ha una dualitat, com sí que hi ha clarament en les germanies, en les que per força o de grat, doncs va haver gent que va haver de defensar els interessos de la noblesa. Sí, sí. Me comentabas que el inicio de la conversión en moriscos es debida en parte al movimiento de las germanías, y posteriormente pues se hace toda la conversión a toda la población, se supone, hasta la expulsión final en el siglo XVII, puede ser, al principio del siglo XVII. Y también comentabas que el movimiento tiene dos líderes, un líder más moderado y luego un líder que finalmente pues es el que organiza los ataques a las morerías de Valencia y demás, ¿no? En ningún momento se estableció, tú que has estudiado el tema, un movimiento más, digamos, no tan racial, no tan exclusivo, incorporar a los oprimidos de las otras razas para que hubiera pues una movilización, porque realmente los musulmanes lucharon a favor de los nobles, ¿no? Como comentas. Esa es mi duda, nada más. Cuando el enfrentamiento, el movimiento se acaba postulando. Habla en relación, si quieres, ¿no? Sí, sí. Cuando el movimiento acaba identificándose como un sistema que ataca els fonaments del sistema senyorial, la manera d'atacar-lo és eliminar la base d'aquesta riquesa senyorial que són els musulmans. I que fa que per això tenen el dubte, vull dir, a veure, jo ho he resumint moltíssim, però tota aquesta qüestió de si són musulmans, si, que llavors insistia en el fet de si el sagrament és vàlid o no, estan els nobles enviant informes a la cort reial per a que diga que el sagrament no és vàlid perquè ha estat exercit en violència, ha estat exercit, i clar, fan enquestes, fan entrevistes, interrogatoris, per a dir, i qui era el que es batejava? No, era un frare. Ah, si era un frare, no, però és que, clar, no, però és que eren en àvia de séquia, però bueno, és un frare exercint un sagrament. Ja, clar, això jo ho he resumit moltíssim, però això va tindre el seu debat. Llavors, la manera de qüestionar el sistema, no?
era eliminar el element que justificava o permetia la existència del sistema, que al seu entendre, no és així, però al seu entendre era que els altres eren musulmans. Però no hi havia un discurs d'integrar-lo perquè, connecte amb el que m'havia preguntat ara el company, perquè el cos de la ciutat, el cos de la comunitat, perdó, no s'entén si no som tots cristians. O sigui, el tema de la unitat religiosa a nosaltres ens costa molt de visualitzar perquè no formem part d'aquesta societat, però per a ells sí. Per a ells, un musulmà no és... O sigui, tu pots ser de València o pots ser de Castalla, però si un és musulmà, és musulmà, no és de Castalla, és musulmà. Encara que visca a dos carrers de tu, és musulmà i per tant ja no és de la comunitat, igual que un jueu, eh? Llavors, clar, la trampa de les conversions eren que els jueus, per això generaven tanta animadversió, els jueus al convertir-se ja entraven, ja estaven dins de... ja podien formar part de totes les esferes del poder, de totes les esferes de la comunitat, de totes les esferes socials. Ja no hi havia element frontissa, perquè s'havien convertit i per tant formaven part, en teoria, de la comunitat. Entonces, clar, els discursos eclesiàstics i dels inquisidors parlen d'això, no? Del braç corromput, que n'hi ha que tallar-lo, que n'hi ha que eliminar-lo, perquè diuen que efectivament això no és real, no? Pues, té a veure amb això. De manera que, per contestar-te tu, no podia ser un discurs integrador dels oprimits o dels desafavorits, perquè per davant d'eixa condició, per davant de la condició de vassalls, era la condició de cristià o musulmà. Y luego la revuelta morisca del siglo XVI, ¿sí? Y principios del XVII, pues hay... quieren obligar a los cristianos a apostatar de la religión cristiana, ¿no? Y hay casos en las Alpujarras y demás. Sí. Como quien dice, para devolverles la moneda. Sí. Bueno, gracias. Sí, se levanta. Les germanies i la revolució dels comuners de Castella són al mateix temps o hi ha alguna... La dels comuners acaba quan està començant el moviment de la germania. No coincideixen en el temps. De manera que el punt àlgid dels comuneros, el punt àlgid del punt violent, és anterior a l'inici sossegat, moviment organitzat de la germania. No tenen res que veure. No. I de fet no hi ha discursos d'identificació ni res de tot això. De fet, és que en el seu origen la germania era simplement... De fet, ells mai digueren, parlaren de si mateixos com a germanats. Si ells simplement se veien com adenats, és a dir, som del gremi. El gremi ha assumit la gestió i la defensa de la ciutat, s'hem organitzat, s'hem comprat les escopetes noves per a defendre's dels musulmans pirates. El que passa és que, clar, una cosa va portar a l'altra i... Però fins i tot, no sé si he insistit prou en la meva intervenció, fins i tot aquest armament compta amb el vistiplau del governador i del rei, vull dir, perquè és la manera més fàcil de garantir la defensa de la ciutat. Una qüestió. Crec que és interessant quan has dit, jo ara ho has tornat a repetir, que el rei i el seu governador o el seu virrei estan a favor d'ajudar a la germanat, no? En un primer moment, donant-nos les armes, perquè és una manera barata de defendre la costa, no d'enviar tropes. En aquests moments l'emperador està, o encara no és emperador, però té un front a nivell europeu molt, molt important, no? Pot ser que també aquesta concessió d'armament als germanats aniguera buscant subsidis de la ciutat de València
per al somni, o del regne, per al somni imperial, era dir, destinar recursos, perquè l'elecció imperial no és una cosa que coste, que siga de bares. És a dir, ahir va tocar sobornar pràcticament a tot el món. I alguns es venien per poc, i altres es venien el suport d'una manera molt, molt cara, no? És a dir, aquesta idea que en un primer moment, i que la cosa se li descontrolara, i ja va ser quan va haver de tirar mà dels nobles per a parar això, que no repetirà el que va passar a Castella. No, el que autoritzen el virrei i per un costat i l'emperador o futur emperador per l'altre, de fet, fins i tot hi ha una carta en què l'emperador li recrimina al virrei no haver-li explicat tot, dir, això ho vaig permetre perquè tu m'ho havies dit, però no te n'havies enterat. El que permet és que els gremis s'armen, és a dir, ells no compren les armes ni es donen els diners, són els propis gremis els que compren les armes i els que armen a la gent i donen les armes, i les armes es custodien no a casa, sinó a la seu del gremi, on estan les banderes. No sé si heu vist el Corpus, però encara queden algunes banderes gremials d'època foral, i són uns banderols que pesen, eh? Vull dir, has d'anar al gimnàs per a portar-lo. I tot això es custodia a la casa del gremi. Vull dir, el gremi a l'edat mitjana i en època moderna té una centralitat brutal. De manera que és simplement l'autorització. Clar, per què ho fa? Perquè efectivament el regne està exaurit, està exaurit. S'ha finançat la guerra de Granada, estem en 1492, vull dir, tothom parla de 1492, però la guerra de Granada va començar 10 anys abans. Des de 1482, que el Consell de la Ciutat de València està fent donatius més o menys graciosos, ja vegeu vosaltres la gràcia, no? Més o menys graciosos a la corona per a finançar la guerra, de manera que això ha sigut una goteta, o més bé un cap d'aldaula, que ha anat enfonsant l'economia municipal i que en un moment de crisi, de carestia, com és 1519, doncs efectivament el virrei veu que la millor manera de poder respondre a un atac pirata, en el que, clar, quan diguem atac pirata pensem en que està el barco i tira canonades. Però això passa a Peníscola i passa a Vinaròs. A València, si hi ha un atac pirata, i de fet, just abans de l'inici de les gestions per al moviment agermanat, n'hi ha un atac pirata en què desembarquen. Vull dir, desembarquen no és Normandia que està allà disparant-los, desembarquen al seu ritme. Vull dir, te van baixant un darrere l'altre i de sobte allí tens 300 o 400 pirates armats disposats a endur-se a musulmans, que és el que passa, per exemple, en l'alqueria de la Xara, en el senyoriu de Santa Maria de Vallvina, o endur-se cristians com a presoners. De manera que, clar, això suposa un perill. Quina és la manera més econòmica, ràpida i efectiva de respondre a aquest perill? Doncs armar a la població organitzada en gremis, i voldria insistir que durant el primer any i mig el moviment agermanat mostra una capacitat de control i d'ordre que fins i tot sorprèn el mateix virrei, perquè el marquès de Zenete, este que vos he esmentat, li furten un armament que en teoria era per defendre els agermanats, i el líder de la Junta dels 13, Joan Llorenç, fa les gestions per a que li retornin l'armament. Vull dir, allò era un moviment organitzat perquè seguia l'estructura gremial i tenia el seu ordre de la seva cadena de comandament. I per tant, estava ben trobat i ben reglat. Clar, això, doncs, efectivament, com he dit, doncs, hi ha un moment en què els desencontres doncs porten a una bola de neu que va fent-se més gran. De fet, Martí de Viciana el cita a Joan Llorenç com l'inventor de la Germania. Ara, és que, clar, ahí és un poc... El tema dels cronistes, que són partidaris, òbviament tots ells són nobles i són partidaris de la noblesa,
tracten un poc d'excusar, en un primer, de fet, Viciana és el que més descaradament ho fa, excusar el virrei perquè presenta els altres un poc com que no ho havien contat tot, no? Vull dir, com si Joan Llorenç, d'un principi, hagués ideat en plan, ara anem a agafar armes, ara anem a fer això, ara anem a fer allò, i de rom, ens ho cargarem tot. I en realitat no va ser molt així, ni per això al principi de la meva intervenció insistia en que les germanies és un moviment molt complex que, segons van passant els esdeveniments, va reconfigurar-se com un tipus de moviment o un altre. Però en principi va ser simplement doncs, això, un moviment assembleari que va enviar ambaixades a l'acord reial, que va tindre receptors en l'acord reial i que gràcies a això va aconseguir els primers passos, el primer adeguament i bueno, això és un poc que marca l'origen. Alguna pregunta més? Ens ho podem deixar així. Moltes gràcies per les teves explicacions tan interessants. Thank you.